Però és un PowerPoint que segurament molts coneixeu perquè és, a veure, ja hem tingut diverses sessions, no? Sobretot arrel de l'aprovació del codi de conducta i el protocol, doncs ja vam fer una mica aquest esquema, que us sonarà a tots bastant. Intentaré fer-ho de pressa perquè tots coneixeu el que és el registre de grups d'interès, però bueno, m'ha semblat interessant fer una mica de memòria. Aleshores, et passem això com que... Sí, t'ho vaig passant, si vols. Ah, d'acord. A veure, en primer lloc, bueno, el marc legal del registre de grups d'interès ja el coneixem tots, és la llei 19-2014, que en el títol 4 regula el registre de grups d'interès. I, com sabeu, es va aprovar el desembre de 2014 i el juliol de 2015 es va aprovar el decret que regula el registre de grups d'interès. És un decret que ha sigut molt útil, però que ara s'està repensant en alguns aspectes perquè bueno, el fet de la pràctica i l'aplicació fa que les coses a vegades doncs, es vegi, com ara per exemple en el codi de conducta, es vegi que potser es poden millorar en alguns aspectes. I finalment el decret llei 1-2017, que va ser una actuació molt puntual, que pel que fa als alts càrrecs de la Generalitat no ens afecta, però és una actuació molt puntual d'intervenció en la llei de transparència, perquè la llei de transparència establia que totes les entitats locals i les universitats públiques i un seguit d'ens havien de tenir el seu propi registre de grups d'interès i es podia gestionar per la Generalitat de Catalunya, pel registre de grups d'interès de la Generalitat de Catalunya. Què passava? Que la manera com es podia fer, i així ho establia la pròpia llei i el decret també, era mitjançant convenis. Això feia que s'haguessin de fer com 2.000 convenis i ho feia poc àgil perquè a més la inversió tecnològica de recursos humans i personal i econòmica i al cap de la creació d'un registre de grups d'interès doncs per tema d'agilitat i d'economia es va pensar que potser el que fora bo és que el registre de grups d'interès de la Generalitat de Catalunya i del seu sector públic pogués abarcar tots els ens obligats de Catalunya. Per això es va fer aquesta modificació puntual de la llei. Pots passar, sí? Aleshores, respecte de l'obligació d'inscriure's, la llei de transparència fa diverses definicions del que són grups d'interès, però diguéssim que fent extraient el que potser és més d'aplicació de tota la llei, es pot entendre que grups d'interès són les persones i les organitzacions que duen a terme activitats susceptibles d'influir en l'elaboració de lleis, normes en rang de llei o disposicions generals o en l'elaboració i aplicació de les polítiques públiques. A vegades el que ens trobem és que és difícil definir què és activitat susceptible d'influir, però bé, després veurem què s'entén per aquesta activitat. I també no només persones jurídiques o persones físiques, sinó que la llei és molt ambiciosa i parla també d'organitzacions sense personalitat jurídica, de plataformes i qualsevol forma d'activitat col·lectiva, és a dir, és una llei que realment és molt àmplia en la definició de grups d'interès. Va molt més enllà de la definició de lobbies que tots tenim al cap, que és la que a nivell internacional, especialment en els àmbits de les persones, s'entén per lobby. És grup d'interès va més enllà. Sí, pots passar al següent. Aleshores, la finalitat del registre de grups d'interès és ni més ni menys que aprofundir en la transparència i per tant aprofundir en la democràcia, perquè el que es pretén és que els ciutadans tinguin coneixement de qui ha influït en l'elaboració d'una política pública. Per tant, això, com deia, aprofundeix en la transparència i en última instància aprofundeix en la democràcia. I si pots passar també, bueno, això està recollit en el preàmbul de la llei i la pròpia llei estableix que existeix aquesta obligació d'inscriure's en el registre de grups d'interès de totes aquestes entitats, plataformes o persones físiques que realitzin activitat d'influència i també la resta d'obligacions que tenen aquests grups d'interès, que no només tenen obligacions, sinó que també tenen avantatges, diguéssim. Per fer un esquema i per entendre'ns, els grups d'interès són
Com hem dit, persones físiques o jurídiques que realitzen activitat d'influència sobre o bé propostes normatives o polítiques públiques, i aquesta activitat es pot fer bé en defensa d'un interès públic, d'un interès de tercers o d'un interès general. Aquesta influència, tal com està recollida en el codi de conducta actualment, es pot dur a terme bé perquè fas una reunió amb un grup d'interès, demanar una reunió amb un alt càrrec, audiències o aportació de propostes normatives. El decret recull les diverses categories de grups d'interès, que és les categories són molt similars a les que estan recollides en el registre de grups d'interès de la Unió Europea. En aquesta proposta de repensar el decret estem pensant també de fer una altra categoria que sigui altres, és a dir, perquè hi ha algunes altres, hi ha alguna entitat o alguna plataforma que no encaixa ben bé en una d'aquestes i en canvi sí que pot realitzar activitat d'influència, i que també és un tema que ens estem plantejant. Les obligacions de grups d'interès, aquí en falta una d'obligació, però ara us explicaré el perquè, és inscriure's al registre de grups d'interès, lògicament, que es pot fer mitjançant la pàgina del Departament de Justícia o a través del portal de la transparència, i complir el codi de conducta, que és un codi de conducta, com els codis de conducta, és un codi mínim de mínims, i que els grups d'interès el poden ampliar, però aquest que està recollit en el decret és el que s'obliguen a complir inicialment. Quan es va aprovar el codi de conducta, que estableix les relacions entre els alts càrrecs i els grups d'interès, es va aprovar un protocol que estableix exactament quina és la relació. En el codi de conducta s'estableixen les obligacions dels alts càrrecs en relació amb els grups d'interès, que són, evidentment, conèixer el marc regulador, que és aquest que hem vist inicialment, promoure i facilitar que les inscripcions al registre es facin efectives, incorporar les agendes oficials als contactes que es mantinguin i després recollir també la documentació que portin els grups d'interès. I en l'agenda s'ha de recollir la denominació del grup d'interès, l'identificació, l'identificador, que és el número que li dona el registre de grups d'interès, i després una referència succinta al contingut de la reunió. També, lògicament, han de garantir la conservació d'aquests documents que portin els grups d'interès, que alhora també s'han de fer públics, perquè és el que se'n diu el seguir la petjada normativa, en el cas de que sigui influència en una activitat normativa, però en qualsevol cas el seguir la petjada de les relacions entre els alts càrrecs i els seus interès. Els alts càrrecs també han de facilitar que els seus interès puguin exercir els drets derivats de la inscripció, com són, que és un dels temes en els que estem treballant ara, que és com que els grups d'interès tenen un àmbit sectorial, i així ho fan constar quan fan la inscripció d'actuació, doncs els departaments que estiguin dins d'aquest àmbit sectorial, a les entitats o a les plataformes, és a dir, a tots els grups d'interès que estiguin inscrits, els hi hauran de facilitar les propostes normatives o qualsevol, diguéssim, les iniciatives en l'àmbit d'actuació del seu departament. I finalment, doncs, vetllar pel compliment de la normativa reguladora dels grups d'interès i el codi de conducta, que tot i no tenir la consideració d'una norma en sentit estricte, doncs, és d'obligat compliment. Els requisits per mantenir un contacte amb un grup d'interès estan recollits en aquest protocol, i són que, en primera instància, quan un grup d'interès demana una reunió amb un alt càrrec, doncs, s'ha de comprovar, personal de secretaria d'aquest alt càrrec ha de comprovar que aquest grup d'interès estigui inscrit, però tal com s'ha explicat en numeroses ocasions, no, el fet de que no estigui inscrit no impedirà que es pugui reunir si aquest grup d'interès, en el període entre que sol·licita la reunió i el reuneix, si fa la sol·licitud d'inscripció. A vegades, al registre de grups d'interès intentem anar molt de pressa en les inscripcions de grups d'interès que ho sol·liciten. Però a vegades hi ha mancances, a vegades no és automàtica la inscripció. Només acreditant que això es fa a través del registre, si acredita que ha fet la sol·licitud, es pot reunir al grup d'interès. I excepcionalment, i per una vegada, si no ha pogut fer la sol·licitud d'inscripció, perquè a vegades poden haver-hi problemes tècnics o bé, i no està inscrit i no ha pogut fer la sol·licitud d'inscripció, ha de formalitzar un compromís d'inscripció que li permetrà fer aquella reunió.
però aquest compromís està, es conserva, diguéssim, i té un període de vigència de 10 dies. En aquell període de vigència de 10 dies el grup d'interès es podrà reunir amb aquell alt càrrec i fins i tot, doncs, si va molt de pressa, amb els alts càrrecs que pugui concertar reunions, però després, si ha transcorregut aquest termini, ha de formalitzar la inscripció, perquè en el cas que vulgui tornar-se a reunir, si està en el llistat que tenim de compromisos i no ha formalitzat la inscripció, no es podrà reunir més, o sigui, haurà de formalitzar la inscripció per tornar-se a reunir. I nosaltres, o sigui, el Departament de Justícia, doncs això, hem de garantir l'accés ràpid i això que dèiem, les inscripcions amb la major celeritat. Bueno, això és un quadre que sempre ensenyem perquè, per veure quin ha sigut l'efecte del codi de conducta dels alts càrrecs en el registre dels interès. La llei va entrar en vigor el 2014, el 2014 es va aprovar la llei, el desembre de 2014, el registre de llocs d'interès hem vist que el juliol de 2015, però el registre de llocs d'interès el 5 de febrer de 2016 només tenia inscrits 8 grups i 6 en fase d'inscripció. Després de quan es va intentar dinamitzar i al final el maig de 2016, que és un mes abans de l'aprovació del codi, un mes i mig abans de l'aprovació del codi de conducta, els grups d'interès ja veieu que eren 20 i 38, i no va ser fins que va entrar en vigor el codi de conducta amb aquest protocol i aquesta, diguéssim, reafirmant l'obligació d'inscripció, perquè al principi semblava que hi havia dubtes doctrinals fins i tot sobre l'obligatorietat de l'inscripció de grups d'interès, però després la llei diu s'han d'inscriure, pensa que aquest s'han d'inscriure s'havia interpretat d'una manera una mica laxa, però va ser el codi de conducta que va reformar l'obligatorietat de la inscripció i veieu que ara doncs, el registre de grups d'interès, bueno, s'ha de maig, ara no té un mes. Molt bé. Aleshores, jo el que us volia comentar és el que dèiem, no? Nosaltres, quan hem arribat, doncs ens hem centrat molt en el tema de la inscripció, de l'obligatorietat i del funcionament del registre d'ús d'interès en tot el tema tecnològic. Però ara el que, diguéssim, que les actuacions que tenim, a banda de les activitats de divulgació i formació, que això la tenim sempre i el suport a les institucions, nosaltres ara el que estem és impulsant aquest projecte de decret, de repensar el decret de registre d'ús d'interès, especialment perquè, i això va relacionat amb l'evolutiu del seguiment de l'activitat, perquè, com us deia, l'obligació dels grups d'interès és inscriure's, però també tenen l'obligació de informar sobre l'activitat que han fet d'influència. Aquesta obligació, des del punt de vista de la Generalitat, intentarem facilitar-la el màxim possible mitjançant amb l'agenda, és a dir, l'agenda que es carregui automàticament en el registre de grups d'interès, i aleshores pel que fa a l'àmbit de la Generalitat de Catalunya, els grups d'interès el que hauran és de verificar que realment allà hi ha totes les activitats d'influència que han fet. Però clar, com que és el registre de grups d'interès de tot Catalunya, ja dic que en aquest cas no us afecta, però pel que fa a les reunions que mantinguin amb els altres obligats a registrar els grups d'interès, l'administració local i els altres obligats, doncs inicialment sí que hauran de reportar ells la informació, el que passa que després s'anirà l'agenda, doncs es podrà, la idea és que l'agenda que nosaltres incorporarem doncs es pugui traspassar, traspolar en l'àmbit local i en els àmbits dels altres obligats. I ja està. Sí. Molt bé, bueno, això és la informació de... Molt bé.